El que el nen necessita és aprendre a ser home. Ha de menjar com ells, ha de dormir com ells, ha de ser com ells. Això són tonteries! Escolta, Mowgli, els homes viuen preocupats de tot el que no és important. Vull ser el més ric i el més bonic, valoren molt la vanitat. Jo et parlaré de paradís, on trobes tot el que és precís. No hi cal pencar ni treballar, es diu la selva i és aquí. Si em ve de gust menjar-me uns plàtans, n'agafo uns quants del plataner. Si vull estar-me panxa en l'aire, no perdo el temps quedant-me dret. Si em ve de gust d'aigüeta fresca, al riu ja únic que posaré. Si vull estar-me a l'estelva, Amb els guants t'hi portaré. No, home, no! Yo bailo al dobi-dobi, yo bailo al dobi-dobi, perquè els pares no dormir, de viure com vols ser. Yo bailo al dobi-dobi, yo bailo al dobi-dobi, per ser feliç no dormir, de viure com vols tu. Anem a jugar. La vida no és només jugar si no tens cap potser al pedràs. És un perill el teu estil, sol que ningú no n'ha pres mal. Escolta, Mowgli, el que et dic, i amb lloc on pots estar tranquil. N'hi ha com tu, que són com... A mi la selva i és aquí! Si em ve de gust gratar l'esquena, m'aixeca el tronc que tinc proper. Si vull estar-me sobre l'herba, m'hi deixo caure aquí mateix. si em ve de gust ballar i fer gresca, el dubi-dubi